Tarda accidentada aquest divendres a diferents platges del territori. D'una banda, a primera hora de la tarda s'ha prohibit el bany a la platja d'Altafulla i a la tarragonina de Tamarit per la presència a l'aigua de nombrosos exemplars de caraveles portugueses, una espècie de medusa. Una prohibició que s'ha estès a les dues platges durant bona part de la tarda, onejant en tot moment la bandera vermella. D'altra banda, a la platja Llarga de Tarragona s'ha hagut d'atendre un home de 49 anys i de nacionalitat nord-americana, que ha patit un any d'exposició mèdica i els serveis mèdics no han pogut fer res per salvar-li la vida. Es descarta, però, que es tracti d'un nou ofegament,